Blana, s'ha celebrat amb èxit la Setmana Europea de la Mobilitat Sostenible i Segura amb una sèrie d'activitats impulsades per l'Ajuntament. La pedalada popular del passat diumenge va marcar el punt d'inici d'aquesta setmana. Avui ha continuat amb una exposició de vehicles sostenibles al Passeig de Mar i, a més, la policia local ha tancat el nucli històric per promocionar un ambient més tranquil i saludable, aconseguint així l'objectiu de conscienciar la població sobre la importància de la mobilitat sostenible. Aquest any hem recuperat la pedalada, aquest any també tancat el carrer Ample, que jo crec que a la llarga és el futur, el tancament del carrer Ample, peatonalitzar i fer la ciutat més amable pel ciutadà. I, bueno, i aquesta mostra de cotxes sostenibles amb el suport de concessionaris d'aquí de Blanes. De fet, la flota cada vegada que s'ha de renovar s'opta per híbrid o elèctric o GLP i en això estem, anar renovant la flota mica en mica, sobretot aigües de Blanes i el servei d'escombraries, Nora, i a la policia pues, també anem fent. Ara sembla que l'últim que hem comprat és un híbrid també, vull dir que en això estem. Aquest any la Setmana Europea de la Mobilitat porta com a lema combina i mou-te, i en aquest sentit a Blanes es pot comprovar que anem millorant el que és el transport públic amb vehicles que estan dins del que és la contaminació de nivell europeu que s'exigeix i que vagi a mica en mica anirem renovant. I volem aportar una novetat, que a veure, és una prova pilot, que és l'autobús a demanda, que a la línia que es consideri adequada, que en breu ho anunciarem, es podrà sol·licitar que l'autobús passi a recollir per una parada en concret. I en un temps breu es passarà l'autobús per allà, a nivell informàtic dirà quin és el recorregut òptim que ha de fer, i així s'estalvia temps de recorregut i contaminació conseqüent. L'objectiu principal de l'Ajuntament ha estat estimular un comportament ciutadà en relació a l'ús dels vehicles que sigui compatible amb el desenvolupament urbà sostenible i, en particular, amb la protecció de l'aire, la reducció d'emissió de gasos que provoquen l'efecte hivernacle i el consum racional dels recursos energètics. A més, animen a la ciutadania a optar per alternatives de transport més sostenibles, com el transport públic, la bicicleta o els desplaçaments a peu, contribuint així a la salut del planeta i dels seus habitants.